Quin plaer començar el programa explicant que Reus Deportiu La Fira s'ha proclamat campió de la Lliga Europea i en aquests moments l'equip d'Enrico Mariotti està al balcó de l'Ajuntament oferint i celebrant el títol amb tota la població de Reus. Allà hi tenim la nostra companya de Canal Reus Televisió, Berta Treig. Què tal, Berta? Què està passant en aquests moments des del balcó del consistori? Perquè observa, estan tots els aficionats aquí a peu de Mercadal, ja escoltant els parlaments dels nostres jugadors. No sé qui parlarà ara, ha parlat Pedro Enríquez, a veu tothom d'Enríquez, quédate. I no cal que us digui res més, parle Joan Salvat. Quines seran les paraules que dedicarà a tots els seus residents, tothom escoltant-lo. La sang de Prim, li diuen, l'heroi de Reus, no solament Europa està als seus peus, sinó ara mateix tot Reus escoltant el 5 del Reus. No sé si podem sentir, Adrià, les seves paraules. Observeu les cares de tots els jugadors. I observeu també a tota la base de l'hoquei que tenim aquí, que ara mateix Joan Salvat els està dient que són el futur. Déu-n'hi-do quina festa a la plaça Prim. Berta, en tot moment que tinguis alguna novetat, ja tornarem a connectar d'aquí una estona. Recordar que el Reus Deportiu La Fira ha aconseguit la 8a Copa d'Europa de la història del club rojinegre. I va ser ahir, un 14 de maig de 2017, 50 anys exactes després de la primera Copa d'Europa que va aconseguir el Reus Deportiu. Com és el destí? Els rojinegres, que encara no ho he dit, van guanyar 4-1 a l'Oliveirense, el conjunt portuguès. Recordant el partit d'ahir, aquesta és la celebració, el moment en què Raúl Marín, el capità roig i negre, aixecava el títol de la Copa d'Europa, el moment que certifica el Reus Deportiu com a nou campió, com a nou rei d'Europa. El parquet del pavelló Barris Nord de Lleida va ser tota una festa rojinegra, tal com veuen les imatges, emocions a flor de pell, abraçades entre els jugadors rojinegres. Aquí Marín ruixant amb cava a torner, per exemple, una autèntica festassa per un moment únic i especial.
Ara el que farem és repassar tot el que va passar durant la tarda i la nit d'ahir. Un cop acabada la celebració al pavelló Barris Nord de Lleida, la plantilla de Reus de Bordiu La Fira va agafar l'autocar i va anar cap a la capital del Baix Camp, cap a Reus. Sobre 2:15 de la nit, la plantilla roig i negre va arribar a la plaça Prim, punt neuràlgic de totes les celebracions esportives. Feia molts anys que el cavall del Prim no era escenari d'una celebració d'hoquei. La darrera vegada va ser el maig del 2011, quan el club roig i negre va celebrar el títol de l'Hockey Lliga. Com es poden imaginar, ahir a la plaça del Prim es van fer tots els càntics possibles relacionats amb el Reus i inclús algun valent va pujar a l'estàtua del general Prim per penjar la bandera roig i negre. Ara ho veuran a continuació. Aquí, bueno, aquí veuen els jugadors cantant una vegada rere l'altra, per tot plegat una festa per no oblidar, sens dubte. Aquí veiem els aficionats pujant a l'estàtua del Prim. Doncs bé, després de veure les celebracions a peu de parquet del pavelló Barris Nord de Lleida i a la plaça Prim, anem a escoltar els protagonistes, les reaccions dels jugadors de Reus Deportiu La Fira, tot just acabat el partit a peu de parquet. Escoltem en primer lloc a Raül Marín i Àlex Rodríguez, el capità de Reus. Explicava les sensacions que tenia just haver aconseguit el títol. I Àlex Rodríguez, fitxatge d'enguany d'aquesta temporada, va venir a Reus per aixecar títols, aixecar trofeus. I quin títol ha aixecat? Sens dubte, la Lliga Europea, el millor títol que hi pot haver en el món de l'hoquei patins. Jo crec que hem fet un any de 10 i ens mereixíem alguna cosa així. Ens ho mereixíem. Ja se'ns va escapar la Copa del Rei als últims segons, amb un penal. Ens ho mereixíem. Vaig venir a Reus per coses com aquesta. Portàvem tot l'any lluitant finals. Avui ha caigut la millor de totes i personalment és la primera que, com parlava fa dies amb en Joan Salvat, que cap dels dos en teníem cap, i vam dir que la vida ens ho guardava per guanyar la primera, la millor de totes. Aquí la tenim, ara només toca disfrutar i estar feliços. Molt bé, doncs hem escoltat a Raül Marín, hem escoltat a Àlex Rodríguez, anem pel segon torn, al segon bloc de jugadors rojinegres. Ara el que farem és escoltar les reaccions de Pedro Enríquez, de Marc Torra i Joan Salvat. En primer lloc, el porter portuguès declara amor etern pel Reus. Marc Torra, atenció, quart títol consecutiu de Copa d'Europa que guanya el davanter de Tordera. I per una altra banda, Joan Salvat, jo crec que només cal veure'l per comprovar l'emocionat que estava. El Reus tornarà a ser mi segona casa. M'estimo molt a tots, a tota l'afició. Làstima que per l'any ho tornaré a mi primera casa, però iré con el Reus en la curació, que se quede bien registrado, Felicitats a tothom. Ara realment no sóc gaire conscient de tot això. És evident que molts companys vostres m'ho aneu recordant, però no sóc conscient. El que sóc conscient és això, que ho estem disfrutant, que hem guanyat la Copa Europa, que això no es guanya cada dia i és algo brutal, màgic, a disfrutar-ho, perquè això no passa cada dia. És indescriptible. Mira-la aquí, aquí està el responsable de tot això, de la meva carrera professional, la meva família, començant per ell. Doncs això és indescriptible, no té preu. Han sigut moltes finals que hem deixat enrere, però si el destí tenia preparat això, ben agraït que li estic. I Enrico Mariotti, el tècnic roig i negre, doncs l'entrenador italià ha explicat que el Reus és el mereixedor del títol. Cal recordar que el Reus ha guanyat els 4 equips portuguesos de la competició, l'Sporting de Lisboa a la fase de grups, el Porto als quarts de final, el Benfica a les semifinals i l'Oliveirense a la final. I per una altra banda, també el Reus Deportiu La Fira va guanyar el campió d'Itàlia, el Forte de Imar Mexique. Sens dubte, la trajectòria d'aquest equip en la fase europea, en tota la competició, ha estat al·lucinant. Escoltem el tècnic roig i negre explicant que aquest equip pot obrir un nou cicle de títols. Recorrer un camino largo, enfrentándote a muchos equipos potentes. Esto quiere decir que estamos entre los potentes equipos. A partir de ahora creo que esta plantilla tiene mucho futuro. Son jugadores jóvenes con margen de mejora y como equipo individualmente. Por lo tanto, se puede abrir un ciclo importante y trabajando así pueden caer muchos más títulos.
I acabem el reguitzell de declaracions dels membres de l'entitat Roig i Negre amb la presidenta Mònica Balcells. La màxima responsable del Reus Deportiu dedica el títol a tots els membres de l'entitat del carrer Gaudí. Enguany havíem vist que ja havíem recuperat l'afició al nostre palau i avui acabar d'aquesta manera, això és un somni per tota l'afició, pels meus companys de la Junta Directiva, pel Toni Sánchez, per l'entrenador Enrico Mariotti, per cada un dels jugadors. Per mi això és un somni fet realitat i que el dedico doncs, amb tota aquesta gent que ja s'ha vist que l'afició de Reus ens acompanya. Tot seguit veurem el triomf del Reus Deportiu a la Fira contra l'Oliveirense per 4-1, però ara tornem a la plaça Mercadal, on està la nostra companya de Canal Reus Televisió, Berta Trets. Què tal? Com estan anant aquests parlaments de la plantilla roig i negre? Qui està parlant? Doncs, Adrià, continuen els parlaments i el que acaba de parlar ara mateix ha sigut Enrico Mariotti. De fet, està parlant, veiem encara si podem escoltar-lo. Y cada día trabajan, y luchan, estudian, etc. Y gracias a ellos, hemos conseguido aumentar sentit. Enrico dona les gràcies a tots els seus jugadors, però sobretot a aquella afició que cada setmana ha estat allí al Palau d'Esports apoyant-lo. Juguessin contra qui juguessin, fos Champions o no, que tot ha sigut gràcies a aquest sisè jugador que diu sempre ell que té allí a pista. Ara mateix, parle tota. Una part d'aquest equip. Aquest equip és el millor del món! Deixa'm una perna, sisplau. Jo crec que Pedro Quedate ha estat la frase estrella. Seguirem ben atents perquè crec que els parlaments continuen, així que connectem més tard. Molt bé, sens dubte. Pedro Quedate, per què? Doncs perquè el porter roig i negre enguany, la propera temporada, tornarà a jugar al Benfica. Ara estava jugant com a cedit al Reus. Ara el que farem és recordar el partit d'ahir, la victòria del Reus Deportiu La Fira contra l'Oliveirense. Triomf per 4-1. 2 gols de Marc Torre van servir per sentenciar el partit a la segona part. Aquest ha estat el xiulet final que ha certificat el Reus Deportiu La Fira com a campió de la Lliga Europea. Partit magistral dels roig i negres que no han donat cap tipus d'opció a l'Oliveirense. El conjunt d'Enrico Mariotti ha començat de la millor manera possible. Els roig i negres només han necessitat 2 minuts per inaugurar el marcador.
Raúl Marín s'ha tret de la màniga un llançament creuat que ha perforat la porteria de Puigbí. L'Oliveirense ha insistit mitjançant Jordi Bargalló i a pocs minuts del descans dels portuguesos han restablert l'empat mitjançant un gol de Cancelo de falta directa. A la represa el Reus ha brillat i ha mostrat el seu potencial. Marc Torra ha obrat una jugada magistral. El de Tordera ha acabat assistint per Casanovas, que ha perforat la porteria de Puigbí. El Reusenc no ha celebrat el gol davant del seu ex-equip. Els roginegres han continuat buscant la porteria contrària i han acabat ampliant l'avantatge. L'encarregat de fer-ho ha estat Marc Torra i per partida doble. El davanter del Reus ha deixat mig sentenciat el partit amb dos gols, un al minut 39 i l'altre al minut 40. A partir d'aquest moment i amb un ampli resultat a favor, el Reus ha controlat a la perfecció el partit. Els reusencs han conservat el 4-1 fins que ha sonat la botzina final i els roginegres s'han convertit en els nous reis d'Europa. Per acabar, darrer document d'aquest dia tan màgic. El que veurem ara és la contracrònica de la final. Tot allò que va passar durant aquest dia, però que potser els espectadors i els aficionats roginegres no van veure. 8 anys després, els aficionats del Reus Deportiu tornaven a iniciar un viatge que els transportaria directament fins a la glòria. Un viatge que només podia començar d'una manera, autobús i cap a Lleida per conquerir les terres de Ponent. Nosaltres som gent de Reus i anem a animar els Reus i aquí no hi ha ideologies. No n'hi ha 600 de dretes, ni d'esquerres, ni del Barça, ni del Madrid. Som gent de Reus i del Reus. Portem la rosa de Reus i portem el cor. Avui a ganar, a ganar, a ganar, a ganar. Jo crec que avui serà un dia pues, que et recordarem molts anys, molts anys. Avui la Copa se ve cap a Reus i punt. L'afició del Reus va trencar el silenci solament entrar al Barris Nord. Els sentiments a flor de pell es vivien i compartien instants abans del partit entre afició i jugadors. Confidències, rialles i, fins i tot, pregàries. Admiració per part dels de casa i també pels de fora, amb l'ex de l'Oliveirense com a protagonista. L'arrencada del partit va ser un cúmul d'emocions que la grada roig i negra no podia contenir. Un primer gol prematur de Marín va obrir la llauna d'una primera part amb regús agredolç pels aficionats. Hem tingut les millors ocasions i l'àrbitre es l'està robant. Les coses com són. Que com ha vist el Reus, como siempre, muy bien y los árbitros muy mal. Però cap aficionat ganxet sabia el que li esperava. Autèntica explosió roginegra amb el gol d'Albert Casanovas i finalment llàgrimes contingudes amb el 4-1. El xiulet final sentenciava que el somni reusenc per fi s'havia complert. El Reus havia fet història amb un record que tardarà molts i molts anys a esborrar-se de la ment de grans, de petits, d'aquells que se n'havien quedat a les portes i de tots els seus protagonistes. Lleida serà testimoni per sempre d'un 14 de maig tenyit de roig i negre. I ara què? Doncs a banda de la celebració que s'està duent a terme ara mateix a la plaça Mercadal de Reus, recordar que a Reus Deportiu la Fira té per endavant 3 partits d'hoquei lliga per certificar la segona plaça del campionat. El proper partit dels reusencs serà dissabte que ve a les 7 de la tarda contra el Liceu, la pista gallega. Per cert, per una altra banda, recordar que com a campió de la Lliga Europea, el Reus Deportiu la Fira jugarà a la Copa Continental. De moment no se sap la data exacta d'aquest campionat. El que sí que se sap és que el Reus Deportiu la Fira jugarà contra el subcampió de la Copa CERS, és a dir, el Viareggio italià, equip on juguen els exroginegres Xavi Rubio i Xavi Costa, i el subcampió de la Lliga Europea, és a dir, l'Oliveirense, jugarà contra el campió de la CERS, el Barcelos. Per tant, una Final Four on, qui sap, hi haurà una altra final entre el Reus i l'Oliveirense. Ara em comenten que tornem a tenir una connexió amb la Berta Treig des de la plaça Mercadal. Berta, amb qui estàs? Doncs aquí tenim a Marc Oller, jugador del Reus Deportiu. La Fira, com bé saben, Marc Oller l'any que ve ens deixa, se'n va a Itàlia. Marc, enhorabona primer que tot. Gràcies, moltes gràcies. Què és avui? Ui, et veig una mica fònic, eh? Molta festa. Una miqueta. Com bé saben, el Marc l'any que ve se'n va a Itàlia i ens deixa. Però Marc, què és avui? Un dia de tristesa, d'alegria, una barreja. No, avui és un dia molt feliç per mi perquè, vulguis o no, és un treball constant de cada dia i arribar fins aquí, havent tingut minuts, menys minuts o més minuts, és un orgull brutal i és el club de la meva vida i
i si el Reus guanya, jo guanyo. Per tant, és immensa felicitat. Sigui com sigui, t'emportes un record gegant. Sí, sí, bestial. I marxar d'aquesta forma, guanyant la Copa Europa, és el millor que em podia passar. Marc, et deixo abans que vagis a celebrar-ho amb tots els companys. Molt moltíssimes gràcies. Doncs ja l'heu sentit, a Marc Oller, que se'n va cap aquí a menjar, perquè tenen una teca preparada ja aquí tots els jugadors, que jo crec que també m'hi vaig, Adrià.